Venga. Mira aquell petit.
Hola. Oh. Què està passant? Avui rebem tots! Avui rebem tots! Mare de Déu! Es veu que volen guanyar tant, tio! Cago en Déu! Sí, és que l'he vist venir i dic, hòstia puta! Mare de Déu! Avui a córrer tothom. Que no pare la fiesta. Hola, venga, y otra vez para abajo. Hola. Venga, más para acá. ¡Hostia! ¡Que viene! ¡Hola! ¡Venga! ¡Hola! ¡Hòstia, tu! Va venir! Això és un espectacle únic! Me cago en Déu! No volia veure els focs, però aquí tens foc, me cago en Déu! Buah! Espectaculón! Flipa! I tant que cauen.
Que viene el palo, que viene el palo. ¡Hostia! ¡Mamay! Mira, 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 mira. Mare de Déu! Mare de Déu! Mare de Déu! ¡Miéntese! ¡Mare de Déu, senyor! Empieza la fiesta. El disparar s'havia tombat.
Està? O no està? No saben què fer. Ara. Venga, la traca final. La traca final. ¡Guerra nuclear! ¡Abierto! ¡Al ejército! ¡Bim bomba! ¡Bim bomba! ¡Viva los rusos! Retumbe tot! Home, vinga més! Home! Vinga! Una! Dos! I tres! Els focs més realistes que hem tingut mai! Mare de Déu! Increïble!